Les botigues al carrer Sant Pere més baix han celebrat avui la Fira al carrer, una mostra de l'activitat comercial que desenvolupen. Des de les 9 del matí fins a les 8 del vespre, 35 parades de diferents establiments han exposat els seus productes. Doncs pots trobar roba, alimentació, perfumeria, trastos de cuina, de tot. És un carrer molt ric en botigues i amb moltes possibilitats. Enguany l'afluència de gent ha estat més notòria, sobretot entre les 6 i les 8 del vespre. Els visitants, a més de descobrir el comerç del carrer, han pogut gaudir d'altres activitats. Un concurs de pintura i l'actuació del Teatre L'Arca i altres cosetes, també com fem la celebració de la coca pels botiguers associats, que això altres anys s'ha fet en altres dies i en canvi aquest any va tot englobat en el donar els prèmits en el moment de donar els premis de la pintura. Amb aquesta fira al carrer, els comerciants de Sant Pere més baix volen que la gent de Barcelona redescobreixi un carrer de gran tradició comercial en el que hi ha 110 botigues amb la més variada oferta.